Hola, avui hem vingut al barri de Sant Andreu de Barcelona per visitar el DAU, el Festival del Joc de Taula. Aquesta és la desena edició i avui hem vingut a preguntar a la gent quin és el seu joc de taula preferit. Som-hi! Quin és el teu joc de taula preferit? Encara que soni molt típic i tòpic, a mi m'encanta el Catan perquè és una mica el que busco, no? Que puguis pensar, que tinguis la teva estratègia, però que el factor atzar et doni aquella sensació de ostres, quina mala sort, o ostres, que bé que m'ha tocat aquest número i t'estic apallissant a la partida, també per un factor atzar. És el que m'agrada a mi, el que dona molt joc dins del grup. Els meus jocs preferits dels últims anys? Sí. El Codi Secret. Dels jocs d'aquest any, el Micromacro, que és un dels jocs que ha fet guanyar el Johannes Sieg el premi de millor autor de l'any en els Premis d'Au Barcelona. És un joc de deducció en què el jugador, aquest joc, els jugadors parlen entre ells per col·lectivament resoldre algun enigma de diferent tipus, però en aquest cas és amb uns taulers enormes, amb centenars de figuretes molt petites, que fixant-se bé i les relacions entre elles pots arribar a descobrir el que s'amaga darrere. M'agrada molt el Catan, però sóc fan de l'Auge de los Incas. És un que m'agrada molt i mira, és un Catan apartat, no és ni expansió, és un altre que vam fer. Molt recomanable. Seria un joc que no podem provar aquí al festival, per exemple, que es tracta de Through the Ages. És un joc de civilització, de Bladesh Batil, que el que fem és aconseguir ser la civilització més potent al llarg de tota la història. Ara mateix m'agrada molt un joc de Davir que es diu Bitoku. És molt complicat, però molt divertit. El meu preferit de sempre és el Battlestar Galactica. Quin tipus de joc és? Com funciona? Uf, i és que, bueno, el tipus, no sé, això el Guillem domina més com es diu, però bàsicament són rols ocults. És que està basat en una sèrie de televisió que ja, bueno, doncs pues, gent infiltrada en una nau i bàsicament va d'això, però estava molt bé. Mira, ara mateix el Descent tercera edició, és un que també ha sortit fa poc. Plastiqueros. Plastiqueros, exacte. Plastiqueros, ho hem de dir en català. En català, amb entonació catalana. Pots descriure així breument el joc, com funciona? Bueno. Disculpeu, l'organització de l'esdeveniment està sabotejant aquesta entrevista? És el típic joc de mazmorreo, que em surt en castellà, d'aventures i tal, que bueno, entres a dintre del que seria una espècie de mazmorra i vas a combatre contra diferents tipus de monstres. He vingut a fer vídeos, pràcticament. Vídeos de tot el que puguem. Intentarem doncs, fer entrevistes, segurament agafarem alguna novetat, algun joc, i mirarem doncs, explicar-lo també amb el furor de la fira, no? Amb tot l'ambient aquest. A veure, sí, potser sí que coincidiria amb ell, amb el Ruth, perquè fa poc va arribar l'expansió i portem 3 o 4 partides últimament, però ja et dic, va variant, eh? És a dir, ja en un 5 més o menys que anem movent-nos i a partir d'allà pues, són els que més ens agraden, sí. La conclusió és fer tot de contingut per al nostre canal de YouTube, sobretot. Quin canal és? El canal és La Casa del Joc, com veieu aquí que tenim aquí el nostre logo. Jo estic gaudint moltíssim ara últimament amb el Churchill, que és un joc de taula basat en bueno, la negociació entre els 3 grans blocs dels aliats a la Segona Guerra Mundial, és a dir, entre Eisenhower, Winston Churchill i des de... ara em surt el nom... Stalin. Era el 1. L'1. És genial. Un joc ràpid. És tota ràpid, de tota la família, correcte. No has de tenir cap coneixement de res, sinó que flueix tranquil·lament. Els meus tios han jugat a l'1 per avorrir, ens ho hem portat de viatge, ens ho hem portat, vull dir, és molt portable, clar, aquest joc. Sí, sí, sí. I te trau de moltes esperes als restaurants i del tema aquest, jugues a l'1. Mira, jo el que estic jugant últimament és un que es diu El Planeta Midas, que pròximament en sus tiendas, potser d'aquí un any o dos. És veritat, és el que estic jugant més, t'ho dic de veritat, el meu, el que estem fent amb el Jaume, saps? Sí, correcte. Ah, i ara mateix és el It's a Wonderful World encara. I el Seven Wonders Duel per parella, o sigui, per jugar a 2 persones, em sembla meravellós també. Però ara mateix, per jugar, sempre que puc, intento colar el The Wonderful World. Passes que acabes cremant els jocs. Quan t'agrada un, el jugues tant i tant i tant que el cremes. Això pregunto del moment, perquè sí, segur que ara n'hi ha un que li teniu més preferència. Jo ara estic jugant molt a l'Everdell.
És un joc que m'agrada molt, és molt maco, i sempre que el trec la gent fa oh, i llavors ja està, ja els has guanyat. I aquest potser seria el joc que ara mateix és el meu top. El pots descriure una mica així breument? Sí, bueno, és un boss, i tens un arbre tridimensional, no? I la gràcia doncs, és que et fas... vas comprant cartes per aconseguir més cartes, o sigui, cada cop que en compres et facilita comprar-ne de noves, no? I hi ha cartes que donen punts o altres que permeten no aconseguir recursos per comprar noves cartes, i al final doncs acabes fent una puntuació total. Doncs vinc a fer premsa, com vosaltres, al Dau. Molt bé. Amb el canal de Yasolva, que és un canal dedicat a jocs de taula, i som streamers, fem tweets i tenim també canal de YouTube. I he jugat al Catan, també, darrerament, que és el que dèiem abans. Estàs a casa amb la família, una tarda, venen convidats, amics de la mainada. Quin joc treus a sobre la taula, si no és un Catan o un Carcassonne o un joc d'aquests canònics que saps que resulten i que a tothom li agradaran? Per cert, aquest vídeo el patrocina l'editorial De Vir, una de les editorials de jocs de taula més importants del món, amb jocs tan emblemàtics com el Catan, el Carcassonne o el Codi Secret. Segurament molts de vosaltres ja coneixeu el Catan. És un joc que ara ha complert els 25 anys i que és considerat el fundador dels jocs de taula moderns. Avui dia el podeu trobar en moltes cases, molts de nosaltres hi hem jugat moltes vegades, i fins i tot amb expansions com ara la de Joc de Trons o la de Star Trek. I per practicar la llengua, De Vir ens recomana especialment el Codi Secret. És un joc molt divertit i molt social en què es juga per equips, amb què podreu practicar el vocabulari. Si visiteu el web de De Vir, devir.com, trobareu tot el catàleg i els punts de venda. Us deixem l'enllaç a la caixa de descripció. Quin joc de taula poc conegut reivindicaries? Hi ha un joc que es diu, a veure si ho pronuncio bé, Heart of Attraction, cors d'atracció, diguem-ne. És un joc senzillíssim, és uns imants en forma de cor, em sembla que n'hi ha 24 o 25, i la qüestió és que els fiques damunt de la taula esparcits, i és un joc com de caniques, tu tires un d'aquests cors, vale? I com que són tot imants, s'enganxen entre ells. Doncs, mira, fa poc, bueno, però no crec que sigui poc conegut, però ens vam comprar l'Oriflame, o Oriflame, no sé com es diu, crec que és francès. I no és massa conegut, és així un filler que doncs, bueno, està bé i en 15 minuts tens la teva partideta i té bastanta profunditat. I no sé, jo crec que és una gemeta que vam descobrir fa poc. Està guai. Algun altre? El Battlestar Galàctica, que tothom jugui el Battlestar Galàctica. La tripulació, el de Crew, que és això, és un joc col·laboratiu de bases, que és sí, pues el típic capitalista o el burro o tot això, però cada un té la seva... O sigui, les missions són grupals, però, però cada un s'ha de fer la seva missió. Saps? És qüestió del grup que es compleixin, però és com la missió és teva i has de fer-te càrrec tu de que es faci, de complir-la. Tenim els típics jocs als que tenim molt de vici. Per exemple, Virus és un joc que ens agrada molt, que, per exemple, aquest sí que té les normes en català, per tant, si pots jugar a català, L'Illa Prohibida també està molt bé. A The Walking Dead, de miniatures, perquè crec que fa uns 4 anys que va sortir. És un joc que està molt bé. Lo que sempre diem, el que hem jugat i ens agrada, és que n'hi ha molts jocs de miniatura, d'escaramusses, que són més famosos, que ja té una vida molt més llarga, i aleshores és una mica més difícil que la gent hi passi, vale, per poder jugar. És el Zoom Kobe, que l'original és el Zoom Barcelona, i a més està, bueno, està editat per gent d'aquí del país, no? La Núria Casellas i l'Eloi Pujades, que són els creadors, i van treure una edició, sí, l'editorial que és Cuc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  Games, que van treure inicialment el de Zoom de Barcelona i ara han tret el Zoom Kobe, que està 100% en japonès perquè és per vendre a Japó. Llavors aquí hem portat una sèrie de còpies per poder-les vendre aquí. Llavors ens hem aprofitat per comprar aquest. Aquí tenim un projecte que es diu NutriGame, que és l'alimentació pel coneixement. Si saps per què serveix un aliment, en faràs un ús més raonable. I al voltant d'aquest projecte està el NutriGame com a joc, que és un trivial de la nutrició. Després tenim el joc de la repera, perquè la gent és la repera jugant, perquè és un joc de la fruita, on treballem tots els aspectes de la fruita. Per exemple, últimament estic jugant força a l'On Mars, per dir alguna cosa, però també m'agrada molt el Brass, tant el Birmingham com el Lancashire, que són jocs d'aquests més internacionals. Per exemple, la poma, hi ha molta gent que pren pastilles per dormir,
i una poma te la menges mitja hora abans d'anar a dormir i dors com una soca. Per tant, vull dir, hi ha propietats de la fruita i dels aliments que desconeixem. Quin joc de taula recomanaries per a algú que aprèn català? Primer de tot dir que els jocs són un llenguatge universal, que el bonic és que la majoria dels jocs sense saber l'idioma el pots jugar, o sigui, aventura't a jugar. Bueno, l'Oriol Comas i el Mario Serra tenen el Verbalia. Devir és una editorial que té la seva seu a Barcelona, és Devir Iberia, i tradueixen bastant dels seus millors jocs al català. Han fet un esforç important, tenint en compte que estem parlant d'un mercat reduït. Soc molt pesat, però és que el Catan és el joc ideal, perquè tens la fase de comerç on tu t'has de comunicar i des de la necessitat de comunicar-te és on aprendràs vocabulari, estructures i estratègies de negociació. Per ampliar vocabulari sempre tenim l'Scrabble, no? Clar, l'Scrabble en català, que serveix per ampliar vocabulari, pots fer servir el diccionari. Jocs aquests de narrativa, no? L'storytelling, l'Érase una vez, tots aquests jocs d'explicar històries al Dies de Ràdio, tots aquests jocs van bé a un nivell adequat en el seu aprenentatge, no? Per exemple, algú que domini més el català ajudant algú que no domina tant, és una molt bona manera de poder doncs, anar aprenent l'idioma. Hi ha el parauleja, que precisament és per començar a aprendre l'idioma. Sí. I pot anar molt bé, i està en català. La sèrie Sherlock, que són una col·lecció de potser n'hi ha 20 diferents, creats per uns autors d'aquí, Martí Lucas i Josep Izquierdo, i editats per un editorial d'aquí, GDM Games, i són unes petites baralles de 30 cartes que, si les poséssim totes d'un costat de l'altre, són pistes d'un crim, d'un robatori, d'algun fet luctuós. Si poséssim totes les cartes juntes, sabríem què ha passat. Però cada jugador té unes cartes, per tant, tothom té informació parcial. I els jugadors, amb les informacions parcials que tenen, han d'anar discutint per descobrir l'enigma que hi ha darrere. A l'Imagine, que és un joc tipus un Pictionary, però on has d'haver de dibuixar, hi ha unes cartetes transparents i les pots superposar. I a partir d'aquí, com has d'anar dient paraules o d'això, pot estar bé. L'Enigmarius, que és sí, l'Enigmarius. El Comas i el Màrius Serra, que té molts embarbussaments. Coi Secret és un joc de Vlada Shvatil, un autor txec molt estimat a la casa, va guanyar el Premi Millor Autor l'any 15 i ha vingut altres vegades. És un autor que fa molts tipus de jocs i amb aquest, quan la vaig felicitar per aquest joc, però era molt diferent dels altres seus jocs, em va dir, saps què m'ha passat amb aquest joc? Que la meva mare m'ha dit, fill meu, ara entenc a què et dediques. I és un joc que consisteix en posar un quadrat de paraules damunt de la taula amb 25 targetes, cadascuna d'aquestes targetes té una paraula. Llavors es juga per equips. I el que hem de fer és intentar endevinar quines són les paraules del nostre color. És a dir, si som l'equip vermell, les paraules vermelles. Però tu no veus quines són aquestes paraules vermelles. Tens un capità que és l'únic que les veu i et dona pistes. Per exemple, si damunt la taula hi ha la paraula sardina, la paraula port i la paraula barca, la paraula mar les uniria totes. Però resulta que la paraula sardina, la paraula port i la paraula barca no pertany al mateix equip. Per tant, és un joc que permet... Has de filar molt prim en com una paraula té analogia amb altres paraules. Molts dels jocs el que procuren, precisament, és que no hi hagi text en els seus components. Això llegeixes llavors el reglament en català, que fàcilment pots traduir de l'anglès i el pots trobar inclús en PDF penjat a internet, i jugues amb els teus companys en català. És evident, perquè són independents de l'idioma. I fins aquí el vídeo d'avui. Ja heu vist que hem pogut entrevistar diferents perfils entorn del festival, des del director mateix fins a personal de l'organització, creadors de jocs de taula, usuaris, jugadors i fins i tot youtubers de canals relacionats amb el joc. Esperem que us hagi interessat i deixeu-nos en els comentaris els vostres jocs preferits. Adeu! El DAU és una idea molt senzilla. Entres, t'asseus en una taula, algú t'explica un joc i el jugues. Per tant, allò que ens passa a vegades de jo no jugo perquè no entenc les regles, no les sé explicar, això és molt complicat, aquí desapareix. A cada taula, de les 200 llargues que tenim, en cada taula hi ha algú que t'explica un joc i el jugues. Si busqueu la casa del joc a les xarxes o al canal de YouTube, recordeu subscriure-us i activar la campaneta. Això ens va genial.